Bona tarda. El Parc de Sant Jordi està sent sotmès aquests dies als treballs de jardineria que s'estan efectuant dins el programa Barris en Marxa. Abans no acabi l'any, els operaris hauran plantat 1.440 espècies d'arbustos ornamentals a tot el perímetre del parc. Algunes substituiran les ja existents i d'altres seran noves espècies. També s'hi faran altres actuacions, com la millora del drenatge de les aigües pluvials. Tot plegat té un cost que s'acosta als 10.000 euros. Ho expliquem de seguida. Abans, però, volem conèixer la resta de l'actualitat. Ho fem en el següent sumari. L'ETSEIAT dona el tret de sortida al desè congrés d'aeronàutica que s'allargarà durant tot el cap de setmana. Es volen intercanviar inquietuds i propostes dels estudiants de l'àmbit aeroespacial de tot l'Estat. Pep Cortés és el guanyador del Premi de Poesia Ciutat de Terrassa Agustí Bartra. L'entrega s'ha celebrat conjuntament per primera vegada amb el Premi de Narracions Curtes Soler i Palet, que s'ha endut Roberto Blas. Aquest diumenge tindrà lloc un derbi comarcal entre el filial del Centre d'Esports Sabadell i el Terrassa. L'únic precedent va ser la temporada 91-92, quan tots dos jugaven a la Primera Catalana. Com dèiem, el Parc de Sant Jordi tindrà més d'un miler d'arbustos nous i un millor drenatge pluvial. La meitat de les plantes que es col·locaran seran d'una espècie japonesa que floreix a l'estiu i a la tardor. També es plantaran rosers i sàlvia rosa, entre d'altres, tot plegat amb un cost aproximat als 10.000 euros. Ja han començat al Parc de Sant Jordi els treballs de jardineria que s'estan efectuant dins del programa Barris en Marxa. Abans no acabi l'any, els operaris hauran plantat 1.440 espècies arbustives ornamentals a tot el perímetre del parc. Algunes substituiran les ja existents i d'altres seran noves espècies. La meitat dels arbustos que es plantaran seran de l'espècie Liriope muscari, una espècie japonesa que floreix a l'estiu i a la tardor, i també es plantaran rosers i sàlvia rosa, entre d'altres. L'actuació també preveu la col·locació d'uns rètols en cadascun dels 5 accessos al parc, amb el nom de les places i carrers i amb la informació de les normes d'ús per als espais verds. Tot plegat té un cost de 9.500 euros. D'altra banda, a principis del mes que ve es millorarà el drenatge de les aigües pluvials i de reforç i d'estabilització de la zona de rocalla que hi ha al sector oest del parc. Per fer-ho es col·locaran reixes interceptores i embornals a diferents punts claus del parc i un pou per reconduir l'aigua al clavegueram. I finalment es canviarà el sauló de la zona de joc de l'Aranya per sorra de Santa Coloma, un tipus de sorra que absorbeix millor els impactes. Canviem de tema. La nova ordenació d'estudis impulsada pel govern, l'ús dels drons i la seva legalitat i problemes interns de cada centre són alguns dels temes que es tracten en la desena edició del Congrés d'Estudiants d'Aeronàutica de l'Espai. Aquest dijous, a la tarda, s'ha inaugurat la trobada que durarà fins diumenge. Reuneix alumnes de 9 universitats de l'Estat espanyol. S'obre a l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeries Industrial i Aeronàutica de Terrassa el desè congrés de l'Associació d'Estudiants d'Aeronàutica i de l'Espai, una trobada que s'allargarà durant tot el cap de setmana. Aquest congrés posa en comú les inquietuds i propostes dels estudiants en l'àmbit aeroespacial de tot l'Estat. Entre d'altres temes, es tractarà la nova ordenació d'estudis impulsada pel govern, l'ús dels drons i la seva legalitat, problemes interns de cada centre, així com la renovació de l'associació. Estamos aquí para plantear, para poner encima de la mesa inquietudes, problemas que tenemos en cada uno en nuestros centros. Estamos aquí para generar consensos en torno a temas trascendentales y que nos incumben y nos afectan de lleno como estudiantes. Creo que deberíamos plantearnos en serio situar la aeronáutica y el espacio en primera línea de la agenda científica, económica, industrial y estratégica de nuestro país. Creo que es posible, que hay una base muy sólida, que hay oportunidades y que no deberíamos dejarlas escapar. L'Associació d'Estudiants d'Aeronàutica i de l'Espai va ser fundada fa 10 anys per alumnes de l'ETSEIAT i aplega estudiants a les universitats de Càdiz, la Universitat Politècnica de València, la Universitat de León, la Universitat Rey Juan Carlos, Universitat de Sevilla, Universitat Carlos III, Universitat Politècnica de Madrid i la Universitat Politècnica de Catalunya, amb estudiants de l'Escola d'Enginyeria de Telecomunicació i Aeroespacial de Castelldefels. Totes aquestes universitats estan representades en aquest desè congrés d'aeronàutica que ha arrencat aquest dijous a Terrassa.
L'eurodiputat per Iniciativa per Catalunya, Ernest Urtasun, ha estat aquest dijous a Terrassa. L'ecosocialista ha alertat de l'atac del Tractat de Lliure Comerç Transatlàntic al nucli de l'Estat del Benestar. Segons ha dit, es tracta d'un tractat internacional que negocien en secret els Estats Units i Europa. Amb tot, però, confia que la mobilització ciutadana pugui frenar-ne l'aprovació l'any vinent. Explicar els detalls i les conseqüències sobre els drets de la ciutadania que, segons Iniciativa Catalunya Verds, comportaria l'aprovació internacional de l'Acord Transatlàntic de Comerç i Inversió, el TTIP, o també conegut com a Tractat de Lliure Comerç Transatlàntic. Convidat per l'agrupació municipal, l'eurodiputat ecosocialista Ernest Urtasun ha desglossat un tractat internacional que, alerta, és un dels atacs més forts a l'estat del benestar dels darrers anys. El que fa és crear un marc jurídic per sobre de les lleis que tenim a Europa que seria superior a les nostres lleis aquí. No? I per tant, per exemple, coses que són legals als Estats Units que estan prohibides aquí es podrien fer, com per exemple vendre vedella hormonada, cosa que aquí no es pot fer, una utilització molt més laxa dels transgènics, una utilització molt més laxa del fracking, l'entrada de les grans farmacèutiques nord-americanes a la sanitat europea. Totes aquestes coses, a través d'un tractat internacional, es pretén blindar. I nosaltres això ho hem de denunciar, perquè, evidentment, és un atac frontal contra el nucli de l'estat del benestar. Per Urtasun, el secretisme amb què els Estats Units i Europa estan negociant el tractat és prou significatiu. Amb tot, confia que la mobilització ciutadana pugui frenar-ne l'aprovació l'any vinent. Tenim un avantatge, que és que per tirar endavant aquest tractat es cala el vot del Parlament Europeu. I per tant, d'aquí a mitjans de l'any vinent, que és quan preveiem que arribi el vot en el Parlament, tenim aquesta capacitat de la ciutadania de mobilitzar-nos, de pressionar els parlamentaris europeus perquè no votin aquest tractat. No és la primera vegada que aconseguim que el Parlament Europeu tombi un tractat internacional. I per tant, això també és un missatge d'esperança que podem ser capaços de frenar-ho. No? Urtasun ha convidat els presents aquest dijous al Casal Cívic de Canaurell a difondre els detalls del TTIP davant la seva poca presència als mitjans de comunicació i posar així llum sobre la negociació més secreta que s'està fent a nivell internacional. Ignasi Puig Ventalló és ja el nou degà del Col·legi d'Advocats de Terrassa pels propers 4 anys, després que la seva hagi estat l'única candidatura que s'ha presentat a la renovació de la meitat de càrrecs de la Junta de Govern. La llista que encapçala Ignasi Puig està formada a més per Jaume Sales Bernet, com a vicedegà, Mireia Laveries Cortés, per a diputada tercera, Dolors Tauler Vega, com a diputada sisena, Elisabet d'Hongria Planes Pons, per a bibliotecària, i Pere Molina Bosch, pel càrrec de secretari. En ser l'única candidatura, tots els membres de la mateixa han quedat proclamats com a integrants de la Junta de Govern del Col·legi. Ignasi Puig substitueix com a degà a Miquel Samper, que ho ha estat en els darrers 8 anys. El proper dia 19 de desembre, en el transcurs d'una assemblea general ordinària de la Junta de Govern, on s'aprovaran els pressupostos de l'any vinent, tindrà lloc la presa de possessió dels nous membres del Col·legi d'Advocats. I, per tant, és l'únic càrrec que renova. Els altres, tots som, per primera vegada ens presentem a les eleccions del Col·legi. La Taula de l'Aigua ha engegat una campanya de recollida de firmes per assegurar la remunicipalització del servei d'abastament i subministrament d'aigua a la nostra ciutat. En l'actualitat, els serveis de gestió de l'aigua són en mans de l'empresa privada de la Mina Pública d'Aigües de Terrassa, on el principal accionista és Agbar Suez, mitjançant una concessió de 75 anys que acaba el 31 de desembre de 2016. La Taula de l'Aigua considera que els 75 anys són més que suficients per amortitzar totes les inversions que calia a la ciutat i que ara és el moment que els serveis d'abastament i subministrament d'aigua tornin a ser públics i pertanyin a l'Ajuntament de Terrassa i a tota la ciutadania. Aquest col·lectiu ha donat a conèixer al Raval de Montserrat aquest dijous al vespre, davant de l'Ajuntament, l'inici de la campanya de recollida de signatures. Consideren que amb la gestió pública dels serveis d'aigua, en comptes de repartir dividends entre els accionistes, es podran reinvertir els beneficis en la xarxa. Això beneficiarà directament els usuaris, que deixaran de ser clients, millorarà la qualitat i el servei i assegurarà unes tarifes més justes. Volem anar cap a un model de gestió pública. Per tant, estem aquí per plantejar a la ciutadania aquest nou model. I us parlem ara de literatura. Per primera vegada, els Premis Soler i Palet i Agustí Bartra s'han lliurat conjuntament a la BCT, a la Biblioteca Central de Terrassa. El poeta Pep Cortès és el guanyador de la 11a edició del Premi de Poesia Ciutat de Terrassa Agustí Bartra. Per la seva banda, el guanyador de la 5a edició del Premi de Narracions Curtes Soler i Palet ha estat Roberto Blasi.
El poeta Pep Cortès és el guanyador de la 11a edició del Premi de Poesia Ciutat de Terrassa Agustí Bartra per la seva obra Itineraris Poètics. Aquest dijous al vespre s'ha fet entrega del guardó a la Biblioteca Central de Terrassa, que per primera vegada s'ha celebrat conjuntament amb el Premi de Narracions Curtes Soler i Palet. El guanyador d'aquesta 5a edició del Premi Literari ha estat Roberto Blasi per Los Cuentos del Bosque. El segon classificat d'entre 10 finalistes ha estat Raquel Besora per la seva obra Endavant, sempre endavant. El tercer classificat, sorgit dels 30 treballs presentats en aquesta edició, ha estat per Montserrat Sobret i el seu treball Les Claus. En els parlaments s'ha destacat la creativitat i l'esperit cultural de la ciutat que reflecteix en aquests dos premis literaris. Però el veritable premi, en aquest sentit, i sempre m'agrada reiterar-ho, és el fet de guanyar el repte de trobar-se davant d'un full en blanc i començar a posar negre sobre ell. Aquest és el repte, aquest és el premi, d'aconseguir una història des d'un punt d'imaginació, un relat, un poema. I així, com s'ha dit, es construeix la literatura de ciutat des de la forma, des de la llibertat individual de cadascú. L'Ajuntament ha unificat l'acte d'entrega dels Premis Soler i Palet i del de Poesia Agustí Bartra, que també passa a atorgar-se cada any en lloc de ser bianual com fins ara. El Premi Soler i Palet es va crear el 2010 amb el suport de l'Ateneu Terrassenc per donar a conèixer la figura del creador de la biblioteca més important de Terrassa i donar sortida al potencial literari de la ciutat. El Premi Agustí Bartra es convoca des del 1997 per iniciativa d'Amics de les Arts i Joventuts Musicals i ret homenatge a una de les grans figures literàries de la Catalunya del segle XX. L'acte ha estat amanit amb la música dels alumnes del Conservatori, que entre d'altres peces han interpretat poemes musicats d'Agustí Bartra. El Terrassa Futbol Club té una nova oportunitat, la tercera en la present temporada, d'entrar entre els quatre primers de la classificació que donaria accés a jugar al play-off a la superior categoria. Tenim aquest diumenge un derbi comarcal. A Castellà del Vallès s'enfronten el filial del Sabadell, el Sabadell B, contra el Terrassa. El municipal Pepín Valls de Castellà del Vallès tornarà a reviure aquest diumenge un derbi comarcal entre el filial del Centre d'Esport Sabadell i el Terrassa Futbol Club. L'últim i únic precedent va ser la temporada 1991-92, quan tots dos equips militaven a la primera catalana. Els dos partits es van saldar aleshores amb dos empats. L'enfrontament de diumenge, però, té un component encara més especial pel passat arlequinat que hi ha al vestuari agarenc. Entre ells, el tècnic David Pirri i el defensa Javi González. Bueno, especial por ese escudo, quizá, ¿no? Por ese escudo, porque he estado muchos años trabajando en esa casa y he vestido esa camiseta, pero me hubiese gustado que hubiese sido de otra manera. Me hubiese gustado que hubiese sido con el primer equipo, me hubiese gustado que hubiese sido en la Creu Alta, pero bueno, es contra el filial. En el filial nunca he jugado, siempre he jugado en el primer equipo y he entrenado siempre al primer equipo. Sí que es cierto que he trabajado en el fútbol base. Sí, la verdad que sí, por ser de Sabadell y por haber jugado allí un año y sí, es un partido especial. Bueno, sí, a ver, una derrota siempre duele, ¿no? Pero en un derbi así, que yo, por ejemplo, no he tenido la suerte de haberlo jugado y tal, pues claro, siempre duele más. Tot i pujar aquesta temporada, el Sabadell B està fent una bona campanya. L'equip entrenat per l'agarenc Toni Rodríguez és 13è amb 16 punts, 5 menys que el Terrassa. Ve d'empatar a 1 al camp del Vilassar de Mar, un bon resultat, tot i que a casa ha deixat escapar massa punts. David Pirri espera un partit complicat i molt físic. Que nos van a apretar muchísimo, primero desde fuera en la grada y luego desde dentro. Yo creo que va a ser un partido de muchísima intensidad, esperamos que no sea duro, pero sí brusco, en el que ellos van a intentar contrarrestarnos lo máximo posible a nuestro juego y a nuestro estilo y a lo que proponemos. El tècnic del Terrassa coneix molt bé el camp del Castellà, ja que va dirigir aquest equip la temporada passada. És el camp on el filial del Sabadell juga com a local, però David Pirri lamenta que el derbi no es disputi a la nova Creu Alta. Yo es que creo que es donde deberíamos de haber jugado. Yo pienso por la ciudad, yo creo que iría mucho más gente, el ambiente sería muchísimo mejor. Y luego yo creo que aparte que los dos equipos tenemos jugadores para ver un partido de fútbol precioso en la Creu Alta, sí que lo echo de menos. Y luego también una parte que espero equivocarme por la seguridad, creo que no es la misma seguridad
en el Castellar que en la Creu Alta por aficionados y porque gente, niños y que quieran venir a ver el fútbol. Ojalá que no pase absolutamente nada, pero creo que es un tema en el que se podía haber mirado un poquitín más. En cas de victòria, el Terrassa podria aspirar de nou a entrar en llocs de play-off. Geri, sancionat, és l'única baixa confirmada a les files agarenques. El defensa Sergi Pérez, amb molèsties en un turmell, és dubte. El partit, que començarà a les 5 de la tarda, serà dirigit per David García Rossell i es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa. Aquests dies, de fet, més que del derbi comarcal contra el Sabadell, s'està parlant més de la crisi institucional del club. La plantilla ja coneix de primera mà el projecte de Xuma Peralta. De fet, l'empresari navarrès va parlar directament amb els jugadors i amb el cos tècnic i els va explicar els seus objectius, que passen per professionalitzar les diferents àrees de l'entitat i pujar el primer equip a la segona divisió en un període de 2 o 3 anys. El vestuari veu un projecte ambiciós i desitja que arribi el més aviat possible la tranquil·litat al club, perquè aquesta crisi, que encara no està tancada, no acabi afectant a la plantilla al terreny de joc. Nosotros pues encantado de haberle conocido, de que se haya presentado, de que nos haya explicado de primera mano su proyecto y su idea, lo que quiere con nosotros, y el tiempo dirá qué es lo que ocurre. Nosotros seguimos trabajando y seguimos pensando nada más en fútbol. Lo que venga, pues bienvenido sea, y ojalá llegue ya la estabilidad institucional a este club, porque yo pienso que los jugadores la necesitan. Bueno, él ha pedido un proyecto para subir en 2 o 3 años con un dinero, primas que nos dijo para darnos y eso. Y bueno, creo que tiene un buen proyecto porque nos comentó, y nada, ahora a ver, ahí nosotros no podemos hacer nada, nosotros donde jugamos es en el campo, y mientras que todo vaya al día como ellos nos prometieron. Al fin y al cabo, el que esté ahí arriba tampoco no... A ver, mejor que haya alguien competente, pero que tampoco eso es tema que nos importe mucho. I ara us parlem d'hoquei herba. Després de la bona imatge oferta davant d'Anglaterra, la selecció espanyola masculina d'hoquei herba afrontarà el mes vinent una nova concentració tècnica per preparar la ronda 3 de la World League d'Argentina. L'entrenador de l'equip espanyol, Fred Soyer, ha donat una llista de 20 jugadors per aquest nou estatge que tindrà lloc a Alacant entre el 15 i el 21 de desembre. 9 d'aquests jugadors són terrassencs. L'Atlètic aporta 3 jugadors, Jordi Carrera, Marc Sallés i Albert Beltrán. El Club Egara, 2, el porter Quico Cortés i Vicenç Ruiz. 2 més el Reial Club Polo, David Alegre i Xavi Lleonard. Els altres 2 representants agarencs juguen a la Lliga Belga i Holandesa. Es tracta del defensa Sergi Enrique, del Royal Daring, i el davanter Roc Oliva, de l'HGC. Durant aquesta nova concentració a Alacant, Espanya jugarà 4 amistosos, 2 amb Irlanda i 2 més contra Polònia. El primer d'ells serà el dia 16 de desembre. L'assessoria Vallparadís ha començat de forma immillorable la temporada. Va guanyar fa 2 setmanes la Supercopa i va debutar el passat cap de setmana a la Lliga amb victòria. De fet, el club agarenc juga aquesta nit la segona jornada a la pista del Vilanova i la Geltrú. Abans, però, una delegació de l'entitat, encapçalada pel seu president Joaquín Blázquez, ha estat rebuda per l'alcalde Jordi Ballart. La trobada ha tingut aquest dijous al vespre, s'ha fet aquest dijous al vespre a l'Ajuntament. Ballart ha estat acompanyat pel regidor d'Esports, Alfredo Vega, i ha conegut de primera mà els èxits del Vallparadís. Recordem que, a més de la Supercopa, l'equip de Miguel Ángel Tobaruela va guanyar la temporada passada la Lliga, la Copa, i es va proclamar subcampió de l'Europa Shield. Com a campió de Lliga, aquesta temporada disputarà l'Eurocopa Cup, que tindrà lloc a Bèlgica al gener. Ballart ha rebut una samarreta personalitzada del club, que estrena en nova equipació i que té com a novetat la bandera de la ciutat en una de les mànigues. I el bàsquet català està en peu de guerra arran de la reforma que el Departament d'Ensenyament de la Generalitat vol aplicar. L'objectiu, que els entrenadors amb titulació regularitzin abans de l'1 de gener els seus itineraris i d'aquesta manera accedeixin a la nova titulació. Els tècnics consideren que és una mesura precipitada i recaptatòria.
El Departament d'Ensenyament exigeix que tots els títols d'entrenador tramitats entre 1999 i 2014 hauran de regularitzar-se per accedir al de tècnic esportiu de bàsquet i fer-ho abans de l'1 de gener. Per aconseguir-ho, els tècnics hauran de fer una sèrie de tràmits, entrevistes i formacions que suposaran una despesa d'entre 110 i 600 euros en funció de cada cas. A partir de gener de 2015, els entrenadors que no estiguin en vies de regularitzar la seva situació podrien ser sancionats. Amb la nova regulació, es podria donar la circumstància que un entrenador català amb el curs d'entrenador nacional podria seure a les banquetes des d'ACB fins a EBA, però no en categories organitzades per la Federació Catalana. El col·lectiu de tècnics està en peu de guerra. Consideren que la decisió és precipitada i poc consensuada. A més, veuen darrere una mesura recaptatòria i que no té avantatges per a la seva formació. Jo no sé si dir l'impost revolucionari, jo crec que sí. Això que ens aporta, quins beneficis ens aporta, quins drets, a més tindrem a l'hora d'homologar això. No ho trobo. Jo crec que això està de pressa corrents i de qualsevol manera. Està clar que la federació, òbviament, parla que ve tot de dalt, però quan s'ha signat un conveni, doncs nosaltres, òbviament, el que també volem és públicament la Federació Catalana que també expressi per què s'ha signat aquest conveni quan altres entitats i quan altres departaments d'esports no ho han fet. La Federació ha començat aquesta setmana una sèrie de reunions per explicar als entrenadors com adaptar els itineraris formatius. Va començar a Barcelona i va seguir ahir a Lleida, però la polèmica es troba enquistada i el col·lectiu prepara mobilitzacions i utilitza diferents xarxes socials per denunciar el que consideren un sobrecost per al seu títol. Fins aquest pròxim diumenge hi ha temps per poder visitar a la Casa Soler i Palet l'exposició titulada Bajo Taller de Construcción Colectiva, Relacions Ortogràfiques en Temps de Revolta. La mostra va ser inaugurada el passat dia 11. Abans havia estat exposada a la Sala Monconill. És obra de Todo por la Praxis, d'Albert Benavent i Lucía Piedra, i compta amb la col·laboració de la Plataforma d'Afectats per la Hipoteca de Terrassa. Aquesta va ser l'obra guanyadora de Terrassa Comissariat 2014. El projecte consta d'una selecció de 8 exposicions individuals que se centren en el llenguatge de la producció artística i la creació de noves realitats i conceptes. Amb imatges d'aquesta exposició, tanquem edició. Fins aquí l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos. Desitjar-los que passin molt bona tarda i molt bon cap de setmana.